en cuanto a la otra, bé, que la posició espanyola és contrària és evident, però aquí no parlem d'això. Aquí parlem també la posició espanyola és contrària en quant a un concert econòmic. També la posició espanyola és contrària en quant a la gestió dels aeroports de Catalunya per part de les institucions o de les entitats o de les empreses catalanes. Hi ha moltes coses que Espanya és contrària, però que sigui contrària no és un argument per no promoure-les, estudiar-les, tractar-les, definir-les i acordar-les en el marc català, que és el marc en què s'han de prendre les decisions. Per altra banda, recordaria una cosa, les oposicions espanyoles, com la que va fer en el seu moment a Kosovo, tenen el suport en el marc de la Unió Europea, dins de la Unió Europea, tenen el suport en aquests moments, el no reconeixement de Kosovo, malgrat la sentència del Tribunal de la Haia, del Tribunal de les Nacions Unides, tenen el suport per part de Romania, d'Eslovàquia, de Grècia i de Xipre, perquè són els aliats espanyols. Doncs, amb aquesta força d'aquestes grans potències europees, el fet de que Espanya digui una cosa o altra és bastant irrellevant. En el cas escocès, això ha estat més aviat un rumor. Li donem una certa credibilitat al rumor, per altra banda, perquè s'encaixa, que aquesta sempre està a la línia espanyola, però també li recordo que Espanya sempre ha intentat bloquejar qualsevol dret per part dels gibraltarenys i ha fracassat reiteradament. Bé per acords de la Unió Europea, bé per sentències del propi Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, quan Espanya bloquejava el dret a vot en les eleccions europees per part dels ciutadans de Gibraltar, que en canvi ara ja fa dues legislatures, des del que va ser reconegut per sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el fet que els ciutadans de Gibraltar, com a ciutadans europeus del Regne Unit, voten, que és l'estat més important de la península ibèrica, voten en les eleccions del Parlament Europeu. Amb la qual cosa, Espanya, internacionalment, és un tigre de paper. No ens fa por.